Are we going now? It was a peaceful night till you walked in, causing a scene, following me, you and all of your friends. You won't let this go, let me be, hanging around as if you found out it wasn't you that left me. Hola, soy Hugo, estudiante en la UIC Barcelona, en fisioterapia, segundo curso. Y también he jugado con la UIC al balonmano y era la primera vez de jugar con la universidad, con la UIC. Y hemos acabado en el torneo, hemos acabado terceros y es la primera vez que un equipo de la UIC sale en el podio. Y bueno, soy muy contento de haber podido participar en esta experiencia. Y bueno, gracias al Sport Catalán y todo lo que hemos hecho, los torneos y todo. Always, always, always say it all you want, I still won't believe you. Always, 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 no more you fool again. So you keep trying, show up all over town, telling my friends all of my sins, hoping I'll call you out. Bueno, doncs per mi jugar a l'equip de la universitat aquests últims 4 anys és una experiència molt guai, perquè és una manera de conèixer gent nova, de conèixer gent d'altres carreres i que probablement si no, no coneixeries. I és una oportunitat que dona la universitat que a vegades no es coneix, però que és una forma molt guai de fer esport i de conèixer gent nova. I haver pogut anar amb la selecció catalana a Amberes ha sigut un regal que bueno, vam anar així a últim moment, al final, i ha sigut una experiència brutal. Hem jugat contra altres cultures, altres universitats d'altres països, i al final vam poder emportar-nos l'or i ha sigut una experiència increïble, així que moltes gràcies. Always, always, always say it all you want, I still won't believe you.